pobles, tots sentim la necessitat d'eixir al carrer i conviure durant uns dies en festa. Tota festa té la seva música, alegria al carrer amb color i llum, sorolls i trons, focs d'artifici per il·luminar la nit. A la vall tenim distints tipus de festes. Festes religioses on acudix la gent a l'església. Festes de morts i cristians amb entrades i altres actes al carrer. Bous on la gent corre davant o darrere. També es fan cercaviles i balls als carrers i les places. Les campanes ens criden a la festa religiosa. Tots els pobles, grans i menuts, tenen la festa major en honor d'un sant, un patró o una verge. La música també acompanya, donant-los un caràcter solemne a les festes religioses. La gent acudeix a les esglésies i ermites i, a més, trau i acompanya seus sants pel carrer. Als pobles menús de la vall, encara que la festa vagi acompanyada d'activitats esportives, culturals o de diversió, com verbenes i trons, són els actes religiosos el més destacat de la celebració de la festa. Tenim festes a Crist, a les verges i a alguns sants patrons. La festa acaba en un castell de focs artificials que dona soroll, llum i color a la nit. Des de molt antic a la vall d'Albaida s'han celebrat festes de morts i cristians, a Bocairent, a Ontinyent i a Agullent. Aquestes festes s'han anat incorporant a poc a d'altres pobles: l'Olleria, Albaida, Aielo, Alfarrasí. Dones i homes, a més de xiquets i xiquetes que es visten amb tratge de moros i cristians per desfilar acompanyats de música pels carrers dels pobles. Després de les entrades, el dia de festa major comença amb la desfilada de la Diana, acompanyada d'alegres pasdobles. Els moros i cristians es disputen el castell i el poble lluitant amb el so dels seus arcabussos. Després del Parlament, com que no s'entenen, lluiten. Es produeixen les batalles finals. De matí guanyen els moros i per la vesprada els cristians. Antigament, les festes anaven lligades a les estacions i a les collites, tenint una gran varietat de tradicions. A l'hivern Sant Antoni i a l'estiu Sant Joan. La gent es disfressa per carnestoltes per fer festa i soroll al carrer en alguns pobles de la vall abans de la Quaresma. Des de molt antic, els xiquets i les xiquetes ballaven els dies de festa, els pastorets a Palomar i Alfarrasí, els arquets i la veta a la Puríssima i el Corpus en Ontinyent. Els cabets, cabeçuts o nanos i gegants també acompanyen o ballen en algunes festes dels pobles de la vall com Bocairent, Albaida o Ontinyent. Les dansades que es ballaven a molts pobles de la vall s'han recuperat gràcies a la festa anual de la dansada.
Queden algunes fires en els pobles grans que són d'atracció per als xiquets. El bou o la vaqueta en alguns pobles fa córrer i dona sustos a la gent. La plantada del xop a Palomar reuneix tots els anys, al mes de maig, a molta gent plantant, tallant i portant el xop al que cal pujar. Els menjars també formen part de les nostres tradicions. Són els menjars de la nostra comarca. La cassoleta i, sobretot, eixir a menjar-se al camp per Quaresma. La paella. Els rotllos, les mones, la carabassa. L'oli, la mistela, l'herbero, la ropa amb talladetes. El carabassat. Els pastissers de moniato, les nous, els rovells d'ou, els carquinyols. Altra part de la festa i de les tradicions de la vall són els jocs. La pilota o raspall és un joc de grans i menuts i es juga tant al carrer com al trinquet. Els nostres majors i els xiquets d'ara trauen la manya ballant la trompa. O també altres jocs, com jugar als bolos. O posar la ferradura al pal. I també saltar a la corda. Darrerament hem incorporat noves festes com el Dia de la Pau o la trobada de les escoles en valencià per mostrar allò que som i que volem ser com a poble valencià.